Para pa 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 pa, para pa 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 pics, para pandèmics som els teus millors amics. Para pa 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 pa, para pa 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 pics, para pandèmics som els teus millors amics. Ei, Marieta! Ah, que esteu ahí! Perdoneu. Recordeu que la setmana passada em vaig quedar contant-vos com va sorgir la idea de crear els parapandèmics? Doncs encara hi ha moltes més coses que vos he de contar perquè ens conegueu bé. Escolteu. La parahistorieta, la primera missió. Després d'aquella nit en què vam decidir crear la primera quadrilla anticoronavirus del món, vam quedar a la cotxera de l'edifici. Vos conte, es tracta d'una planta baixa que pertany a la finca on vivim i, en teoria, serveix per aparcar els cotxes. Però com que ningú de nosaltres en tenim, allò més que una cotxera sembla un traster. Jordiet és el que més l'aprofita per guardar allí tots els seus jocs i material per a les seues manualitats. Allí ens vam veure el dia següent per elaborar el nostre gran pla. Havíem de decidir moltes coses. El nom, la vestimenta, un escut ben vistós com de superherois i, sobretot, com faríem allò d'enfrontar-nos a un virus tan poderós i desconegut. Vam començar pel més fàcil i també el que més ganes teníem tots, el nom. No va ser fàcil, ja que Jordiet no parava de dir tonteries com els coviruherois, els pandeviruèmics. Però de sobte Quim, que és molt creatiu, va tindre una gran idea. Ens va fer callar i després d'uns segons pràcticament aguantant la respiració, ens va sorprendre amb els parapandèmics. Que bé que sonava! A partir d'ahí, tot va ser com bufar i fer ampolles. Va eixir tot rodat. Amb la roba va ser molt fàcil. Jordiet tenia en la cotxera estes granotes tan guais de quan explora llocs desconeguts. I amb els complements d'escalada que Amador tenia de les seves exploracions, vam completar els nostres uniformes. Quan ens ho vam provar, de seguida ens vam sentir transformats en els herois que devíem ser els parapandèmics. Amb l'escut, com que a mi se'm dona prou bé dibuixar, vaig fer un parell d'esbossos i vam triar-ne un entre els quatre. El portem sempre al pit i sembla quasi que tinguem superpoders. Veritat que sí? Voleu que vos conte un secret? Si vos fixeu, l'escut porta 5 estreles, una per cadascun de nosaltres. I la quinta estrela eres tu. Perquè si ens estàs veient des de casa, això vol dir que ja eres un parapandèmic. Sí, formes part del nostre escut. El més difícil de tot el pla és que havíem de decidir com faríem front a aquesta situació. Ens semblava que no podíem fer res de res, ja que ningú de nosaltres som metges que curen persones malaltes de coronavirus. Tampoc som personal de neteja per deixar-ho tot ben net i desinfectat, ni policies per encarregar-nos que tot vagi bé. Però de sobte va sonar el telèfon. Era la meua tia Amparito. Ens va dir que s'havien acabat les mascaretes al poble. Quin desastre! La meua tia i les seues amigues, com que sempre havien anat al taller de costura, ja estaven fabricant-ne. Però es contaven que necessitaven ajuda. En eixe moment ho vam veure claríssim. Ens havíem de posar a fer mascaretes per a tots els veïns. Vam agafar una maquineta de cosir que Quim havia deixat a la cotxera i sense pensar-nos-ho 2 voltes ens vam posar a la feina. Vam passar hores i hores cosint a contratemps. Era la primera missió dels parapandèmics. Quan vam aconseguir tindre una caixa a Calamull de mascaretes, ens n'anàrem a repartir-les a la gent del poble. Anàvem com bojos corrent pels carrers. No donàvem abast. Els veïns no podien estar més agraïts i contents. I nosaltres, quina emoció i que satisfets estàvem amb la nostra primera missió. Era molt important. Vos promet que va ser impressionant. D'aquesta manera, vam començar a complir el nostre principal objectiu, ajudar a la gent.
Des d'aleshores, no hem parat de tindre missions. Fer la compra qui ho necessita, ensenyar als xiquets una supersalutació sense haver de tocar-se, passejar els gossos dels més majors i donar ànims des dels balcons, entre moltes altres. I així va ser com vam crear el nostre gran pla. És la vegada que més il·lusionada he estat en la meva vida. Veritat que es nota? Espere que per molt de temps siga així i que vosaltres estigueu ahí per acompanyar-nos. Fins prompte, Parapandèmics! Parapandèmics són els teus millors amics.